El Centre Esportiu Canyelles està situat entre Lloret de Mar i Tossa, a 300 metres d'una de les cales més boniques de la Costa Brava, Cala Canyelles, a 70 quilòmetres de Barcelona i 35 de Girona, amb els seus corresponents aeroports, i a 18 quilòmetres de la sortida de l'autopista AP7. La privilegiada situació en plena natura i el seu clima benigne fa que es pugui gaudir de les instal·lacions i activitats esportives nàutiques pràcticament durant tot l'any. El centre és, doncs, el lloc ideal per realitzar estades esportives a pensió complerta, gaudint d'un programa d'activitats per grups de nens, joves o adults que vulguin iniciar-se o practicar els diferents esports que oferim, en especial els nàutics. També hi ha la possibilitat de fer-hi stage i concentracions d'un esport en concret, com per exemple la natació, el tennis o les arts marcials, combinant els entrenaments específics amb les nostres activitats. Per tal de desenvolupar aquests programes, les nostres instal·lacions compten amb 4 pistes de tennis de terra batuda, 3 de pàdel tennis, una piscina de 25 per 12 metres amb una piscina infantil annexa que es cobreixen i queden climatitzades durant la primavera i tardor, una pista poliesportiva de gespa artificial coberta durant els mesos de juliol i agost, un frontón, un gimnàs de 310 metres quadrats apte per la pràctica d'arts marcials, l'aeròbic o la dansa, 3 rocòdroms, un d'ells en recinte tancat, menjadors amb capacitat per 400 persones, terrassa-restaurant durant els mesos d'estiu i una cuina totalment equipada per atendre els grups que ens visiten. L'allotjament es realitza en habitacions col·lectives amb bany dins l'habitació o bany col·lectiu i també hi ha la possibilitat pels adults d'utilitzar habitacions dobles amb bany. A més, disposem de diverses aules on s'imparteix la teoria dels esports que realitzem, una infermeria totalment equipada i amplis vestidors. Pel que fa a la nostra secció nàutica, el Centre Esportiu Canyelles disposa de 3 vaixells de motor per la pràctica de l'esquí nàutic i l'esquibús, un vaixell de passeig de 7,49 metres d'eslora, 40 piragües dobles, 10 patins, 4 raqueros de vela lleugera, un vaixell de salvament i un centre d'immersió totalment equipat. Dins del nostre programa d'activitats, la jornada es divideix en 4 períodes d'una hora i mitja. El disseny d'aquest programa és propi de cada estada i depèn de la meteorologia i de l'estat de la mar. Cada dia, durant l'esmorzar, es proporciona al responsable del grup un plàning detallat de les activitats a realitzar amb els nostres monitors, tots ells amb títols oficials corresponents a l'esport del qual són especialistes. L'esquí nàutic és un esport que requereix un procés d'aprenentatge i per això hi ha diverses etapes d'acord amb l'edat i la força de cada participant. Després de la teoria, els més petits s'inicien amb la planxa, a la que hi pugen drets, i la barca els arrossega a una velocitat moderada des de la sorra. Per als més grans, el primer contacte amb l'esquí es fa amb barra, per tal de tenir les primeres sensacions de lliscament sobre l'aigua i familiaritzar-se amb la posició i l'equilibri. Un cop assolida aquesta modalitat, es passa a la corda, que és més difícil però més divertit. Ja pels més atrevits i experimentats, també oferim la possibilitat de practicar el wave. L'esquibús és una variant de l'esquí nàutic que es practica amb un flotador allargat, amb capacitat per a 8 persones que s'arrossega amb una barca. Tot i que aquest esport ja és molt conegut i practicat a la Costa Brava, el Centre Esportiu Canyelles va ser un dels pioners en la seva pràctica. Després d'una mínima teoria a peu de platja, els participants fan una volta per la cala Canyelles gaudint de la velocitat i del mar. Com que és una activitat que es realitza en grup, és una de les que més agraden als nostres visitants.
La piragua és una activitat que realitza el Centre Esportiu Canyelles amb embarcacions de 2 a 3 places. Aquestes piragües són de molt fàcil maniobrabilitat i no cal experiència prèvia per tal d'utilitzar-les. Després de la teoria, els participants ja surten a l'aigua i poden començar a desenvolupar l'equilibri i la coordinació de moviments entre els companys fent servir els rems. Amb aquesta activitat, a més, també es pot gaudir de l'entorn de Cala Canyelles d'una manera més tranquil·la. L'activitat dels patins és purament lúdica i serveix únicament per treballar la relació entre els nens, sense exigències de nivell. Cada patí té una capacitat de 4 a 8 persones i es realitza un passeig per la Cala Canyelles. Com que les nostres instal·lacions estan situades en un marc tan favorable, la platja i el seu entorn ens ofereixen múltiples possibilitats de realitzar activitats, a la sorra, com per exemple el vòlei platja i el bàdminton, o al mar mitjançant planxes de suro i una plataforma flotant on es practiquen l'equilibri i diferents exercicis. L'esnorkel és una activitat que es realitza a la superfície del mar, equipant a cada participant amb un tub, una màscara, unes aletes i un neoprè si cal. L'esnorkel ens brinda l'oportunitat de descobrir el fons marí de la Costa Brava amb totes les seves particularitats i diversitat. Cal dir que sempre es desenvolupa amb el suport dels monitors especialitzats i sobretot respectant el medi natural. Molt relacionada amb l'esnorkel, aquesta activitat ofereix la possibilitat de fer batejos d'immersió a la nostra piscina. La iniciació en aquest esport consta de 2 parts. La primera es realitza amb aletes, màscares i tub després d'una classe teòrica, i la segona es fa amb aletes, jaquet, regulador i ampolles. Els participants fan un recorregut pel fons de la piscina, acompanyats dels instructors de busseig. Dins l'aigua es practiquen diferents exercicis de flotabilitat i introducció en el medi aquàtic, on s'experimenten a l'estar en un espai tridimensional. Una altra de les activitats que ofereix el Centre Esportiu Canyelles és la de la vela, a l'estar equipats amb una flota de 4 raqueros, la qual ens permet tenir grups de fins a 24 alumnes per la pràctica tant de la vela lleugera com la de creuer, ja que el disseny d'aquests vaixells permet les 2 disciplines. En tot moment estan sota la vigilància d'una barca de salvament equipada amb un motor de 50 cavalls i ràdio en constant comunicació amb el nostre centre. Aquesta activitat es realitza segons el número de places i depenent de la durada de l'estada en els mesos de juliol i agost. Les nocions que es practiquen dins la iniciació a la vela lleugera són la familiarització amb els elements bàsics, el muntatge i ordenació del material, la teoria bàsica de la vela i les maniobres elementals que es fan dins l'embarcació. L'excursió en barca consisteix en un recorregut pel litoral més pròxim a Canyelles i el descobriment de les cales i platges més boniques de la Costa Brava amb la nostra polivalent barca Canyelles. Dins d'aquesta activitat, també hi ha la possibilitat de banyar-se a les aigües cristal·lines i clares d'aquesta zona. A més, aquesta embarcació, amb capacitat per a 16 persones, també serveix de suport per a sortides d'immersió, escola del mar, passeig per la costa o l'estudi del litoral.
Com que disposem de 4 pistes de tennis de terra batuda i 3 de pàdel tennis, totes elles il·luminades, el Centre Esportiu Canyelles ofereix la possibilitat de practicar aquests esports a nivell d'iniciació, donant prioritat a la part lúdica del joc. El centre proporciona tot el material necessari, raquetes i pilotes, per tal de poder practicar els coneixements elementals tècnics del drive, del revés, del servei i de la volea. En l'activitat de piscina, a més d'avaluar el nivell de natació dels grups, es realitzen activitats dins de l'aigua com ara jocs, iniciació al waterpolo, salvament o socorrisme. També és un dels llocs del centre on es pot gaudir en temps lliure d'un bany. Per tal de realitzar aquesta activitat, el centre disposa de 2 rocòdroms a l'aire lliure i un de cobert del nostre gimnàs, tots ells dotats de diverses vies amb diferent dificultat per aconseguir una progressió constant i poder realitzar pràctiques a diferents nivells. El rocòdrom cobert a l'interior del gimnàs ens permet continuar l'activitat en cas de mal temps. La preparació dels monitors i el material de seguretat, que inclou anclatges d'alta resistència, arnesos, cordes, gri-gri i mosquetons, fan que aquesta instal·lació sigui de total seguretat. Per acabar de completar la nostra oferta d'activitats, el Centre Esportiu Canyelles disposa d'una pista de gespa artificial on es practiquen diferents esports, com per exemple el futbol sala, el bàsquet, el voleibol, el frontó i tot tipus de jocs. Dins de cada disciplina, els nostres monitors s'encarreguen de millorar els fonaments tècnics elementals i desenvolupar la seva part més lúdica. Durant els mesos de juliol i agost, aquesta pista roman coberta per suportar millor la calor de l'estiu. Com a complement a la pista poliesportiva, també disposem d'una zona de ping-pong per practicar durant el temps lliure. Com veuen, doncs, el Centre Esportiu Canyelles està totalment preparat per acollir estades i estades de tot tipus, la infraestructura nàutica, les instal·lacions, les mesures de seguretat que apliquem, els diferents programes d'activitats i la bona cuina faran que el record de la seva estada amb nosaltres sigui inoblidable.